Ara, a Santa Bàrbara, tens més de 500 metres quadrats d'agrobotiga Agroplana, la teva agrobotiga a Santa Bàrbara. Aniré també a la platja, demà és dia de platja, i avui dia de piscina. I diumenge, dinar en amics. A casa con el ventilador o con el aire acondicionado, coma mucho la piscina. A l'aigua. A la platja cada dia, a la piscina, i bueno, i aguantar com poguéssim molta aigua, allà baix fa molta fresqueta, per anar això, i bueno, i a casa, si estic a casa, doncs també, a la piscina, molta aigua, i les hores de sol, o a la piscina, o a casa, en l'aire condicionat. Suar lo menos possible. I com ho farà, això? Quedar-me a casa, a la sombrita. Dintre les meves possibilitats, si puc disposar els caps de setmana per la feina, pues, anirà a la platja, hidratar-me a la piscina. Pues anar per la sombra sempre que pugui. I quan pugui anar a la platja, quan tingui gana, perquè ja amb aquesta ola de calor tens gana d'anar a la platja, si no, sentar-te, prendre un refresquet i ja està. Piscineta i platja. Per esta onada de calor, pues, beure valenta aigua, líquid. Si estic prenent el sol en hores adequades i en la crema per a hidratar i protegir la pell. I bueno, i menjar fresc i no gaire, tampoc, que porto abundant aigua. Molta protecció, sobretot per al sol, i beure molta aigua, beure molta aigua. I alguna que altra cerveseta. Refrescar-me, hidratar-me el màxim possible. A veure, per la meva feina tinc que estar molt a l'exterior, hidratar-me molt i ja està, i poca cosa més. Posem-me crema al cap perquè jo no tinc cabell, i crema als braços, la protecció normal. Cremeta pel sol i beure molta aigua.